l'arxiu és quan va començar la entitat, és a dir, el bisbat o el capítol. Naturalment, la influència de l'arxiu capitular és més important perquè va començar al segle IX, és a dir, ja tenim un document que és el més antic, un pergamí de Codinet, que és del 815, per tant, ve dels orígens. Els altres arxius, l'arxiu diocesà, aquest és més recent perquè no comença fins al segle XIV. L'emplaçament. Primerament, l'arxiu capitular estava guardat a la catedral. L'arxiu diocesà també estava al bisbat i llavors amb el temps ha anat canviant els emplaçaments, perquè primer al cap d'un temps es va fer un arxiu a la mateixa catedral, a les dependències del claustre, i allà tenien el seu arxiu. El bisbat l'han tingut sempre a la casa del bisbat. I, finalment, a l'any 2014 van venir aquí, i això és com si diguéssim la història dels arxius que han anat passant, però lo interessant és que s'han conservat, són arxius molt valuosos i són arxius que tenim grans tresors perquè són peces molt antigues. Durant la Guerra Civil vam tindre, com si diguéssim, sort, perquè ja la mateixa Generalitat se'n va preocupar. I al veure que, per exemple, el nostre arxiu capitular, que ja sabien que tenia un gran tresor, doncs la Generalitat es va preocupar de que es traslladés a Barcelona i es va traslladar tot l'arxiu en bloc, tot, i es va guardar a la Biblioteca de Catalunya. I després, acabada la guerra, aleshores mossèn Pere Pujol, que en aquell temps actuava, va ser el qui va haver de verificar el traspàs i que els documents d'allà ens retornessin aquí. L'edifici actual és important. Havia sigut una església que era l'església dels Dolors, però una església al costat del Palau Episcopal. Per tant, era una església que el Palau Episcopal la feia servir. I hi ha una època que pràcticament totes les ordenacions que els bisbe feien, si eren ordenacions d'ordres menors o que no hi hagués preveres, els feien aquí, en aquesta església. I fins i tot hi ha un bisbe que, per a tenir una formació adequada als seminaristes, feia venir aquí amb aquesta església i llavors hi tenien alguna conferència de formació. Aquesta església va ser fundada a finals del segle XVII. Va estar en ús tot el segle XVIII. I ja al segle XIX
Encara està bé amb ús, però ja a la meitat del segle XIX va caure en desús. I llavors fins i tot va venir la guerra, es va traslladar com un magatzem, però quan va ser el moment de que el bisbat volia fer un arxiu, però un arxiu totes les garanties, tota la capacitat i que fos un arxiu que realment oferís totes les garanties, aleshores va pensar en aquest edifici que era seu, que era a prop de la catedral, a prop del bisbat, i llavors el va transformar. Va mantenir la imatge de l'església, va posar-hi tots els serveis en aquesta part que nosaltres ens trobem ara, i va voler fer, que això era el més important, perquè tingués tota la seguretat del món, el dipòsit que fos subterrani. Naturalment, amb tots els mitjans de climatització i així, però perquè pogués tenir una seguretat autèntica, ho va fer, o sigui, el dipòsit és subterrani. T'hauràs fixat que les lletres que hi van posar al rededor de l'arxiu, que hi van posar unes lletres, és en llatí, Archivia Ecclesiastica Urgellència. Són els arxius de l'Església d'Urgell. Per tant, no és un arxiu sol, hi són tots. Hi ha l'arxiu capitular, que és el fonamental, el més important. Hi ha l'arxiu diocesà, que és propi del bisbat. I, finalment, que això ara per la gent també té molt valor, hi ha els arxius parroquials. És a dir, de tot el que ens han vingut de les parròquies, els llibres sacramentals, per tant, on la gent hi busquen els seus orígens, de tot el bisbat ho tenim aquí. Gairebé tenim la totalitat, no tots, sempre hi ha alguna parròquia que encara no ens ha arribat, però pràcticament tenim tots els arxius parroquials aquí. Per tant, són els arxius d'Urgell, l'arxiu capitular, l'arxiu diocesà i els arxius parroquials. Bueno, Urgèlia, podem dir que té una altra història, però és la mateixa. Urgèlia va molt vinculada al gran historiador, que certament és el gran historiador que hem tingut, no solament el bisbat d'Urgell, sinó Andorra, el pare Cebrià Barat. Ell es va fer investigador autèntic dels nostres arxius, amb una dimensió important, sense oblidar mai la història d'Andorra. I aleshores va arribar un moment que ell va plantejar al bisbe Joan i li va dir: podríem nosaltres publicar moltíssima cosa si tinguéssim un mitjà de publicació, perquè la nostra història és molt bona i la nostra història és molt antiga. I llavors el bisbe Joan Martí es va preocupar de que es pogués oficialitzar aquesta publicació i obtenir els mitjans perquè aquesta publicació
pogués ser una realitat i aleshores es va iniciar Urgèlia. Urgèlia, que és una publicació periòdica, que ara ja estem preparant el número 20, què ens aporta? Doncs ens aporta la publicació de la majoria dels documents més antics i una sèrie d'estudis i de treballs de la nostra història. El gran historiador Cebrià Baraut, ell va publicar els nostres documents fins al segle XII. O sigui, va fer des dels orígens fins al segle XII complet. I bueno, doncs, ha sigut aquest gran mitjà. I com que els mitjans de publicació perduren, és a dir, és la nostra història que ha estat estudiada, ha estat publicada i que està a les mans dels historiadors actuals i dels que ens vindran per poder conèixer la nostra història. Comencem primer per lo que és els llibres. Bueno, primer hem vist aquest llibre tan gros que se'n diu Cartulari. El Cartulari era on la gent d'aquell temps, vull dir, els arxivers, apuntaven els documents. I els apuntaven per la seva seguretat i perduració. És a dir, sí que tenien el document original, que era el pergamí, però per una major seguretat, perquè el pergamí es pot perdre o es pot el que sigui, ells ho anotaven allà. I per tant, aquest cartulari, esclar, ens dona que hi ha molts documents que són el cartulari que l'original s'ha perdut i, per tant, allà es conserva. Aquest, bueno, això és el cartulari. Bueno, després han vist aquell altre llibret, o sigui, ja més normal i petit, que aquest l'han posat per la mostra, perquè resulta que és el llibre més antic, el còdex més antic que nosaltres tenim. I és un còdex de l'any 938, lletra visigoda, conté fragments patrístics i, per tant, per ser el més antic dels còdexs, doncs té aquest gran valor. Bueno, aleshores hi ha ja els pergamins, no solament els llibres, els pergamins, hi ha l'acta. L'acta és la dotació de la catedral a la seva consagració. Certament està molt discutit, vull dir, els historiadors hi han donat molts tombs, no és que n'hi hagi cap que sigui concloent, perquè es dona el cas que la lletra marque una època. Aquesta època podria ser la segona meitat del segle IX. Hi ha alguns que diuen que poder
l'hauríem de situar a la primera meitat del segle X, bueno, aleshores, això jo crec que no és el més important. El més important és que aquest acte, el contingut que l'acte ens porta, és verdader. És a dir, no hi van posar coses que no haguessin sigut una realitat. Es va fer la consagració de la catedral als inicis del segle IX. I això no solament consta per aquest document, sinó que consta per d'altres. Aleshores, el que realment és important, perquè amb aquesta dotació hi ha tots els pobles que formaven part d'Urgell en aquell temps. Gairebé uns 300. Diran els qui volen treure valor a l'acte. Diran, oh, però hi ha alguns que no eren de l'època. Poden ser uns quants, molt pocs, que els van afegir en el moment que es va redactar aquest acte. Anem a suposar que com a màxim hagués estat fins i tot a primers del segle X. Però són tres o quatre, o són molt pocs. En canvi, tots els altres són verdaders. I són verdaders perquè molts s'han pogut comprovar amb la documentació contemporània. O sigui, ja tenim també altres documents del segle IX que parlen de parròquies i això. Doncs podem comprovar que són, pobles que en aquell temps, al segle IX, existien. I fins i tot, hasta amb la manera de citar-los. La manera de citar-los no és la forma moderna del segle X o XI. La manera de citar-los sempre és la forma com eren citats al segle IX. Això ho dic perquè el contingut de l'acte és verdader. No el podem desestimar. Hi va haver la consagració d'una església i hi va haver totes unes parròquies que existien en aquell temps. I això és el que dona precisament valor a l'acte. No, no té valor per res més. És la primera vegada que aquests pobles apareixen citats en un document. Per tant, jo penso que ens hauríem de quedar, vull dir, o sigui, la qüestió, com si diguéssim, acadèmica no està ben definida, no, ningú no té la veritat absoluta perquè no s'ha pogut demostrar moltes coses que han quedat a l'aire. Però, certament, el que podem dir és que el contingut no és una invenció, no és una cosa que li posen per apoderar-se d'una cosa que no té, sinó que el contingut és verdader. I si el contingut és verdader, doncs l'acte té, o sigui, plenament valor. Fins i tot, jo penso que això té una certa lògica, una lògica històrica. En aquell temps, potser no estaven avesats, quan feien una consagració d'església, a fer tota la dotació de posar totes les esglésies que depenien d'aquella nova catedral. Potser
en el moment que ho van fer, això no era un costum inevitable. Ara va arribar un cert temps que van dir, bueno, o sigui, totes les esglésies han de tenir, com si haguéssim, un document de validesa de cara a la dependència que tenen envers a la catedral. I llavors potser van fer la redacció, però naturalment no van fer la redacció de qualsevol cosa, sinó de totes les dades històriques que tenien i que són verdaderes. I per tant, jo crec que d'una forma o d'una altra el valor el té tot. Potser sempre podem anar a discutir en quin any es va escriure, però no és el més important, això. Sí, bueno, els de Carlemany també ens trobem una mica igual en aquest sentit, que els fets ens els porten al segle IX, però el document aquest sí, diferent de l'acte que estàvem dient, aquest sí que la lletra marca una època. Llavors, jo què diria sobre això? Andorra també necessitava una legitimació, com la catedral també necessitava una legitimació per tot el bisbat. Doncs Andorra també ho necessitava. I quan va arribar un moment el van fer. Carlemany no solament va intervenir a la repoblació d'Urgell i d'això, sinó que també va intervenir, o sigui, no diem no Carlemany, els seus successors, van intervenir a la repoblació d'Andorra. Per tant, en un fons, encara que potser no, les dades no siguin del tot, vull dir, com si diguéssim exactes, en el fons ve dir això. Andorra, igual que altres llocs de Catalunya, té el seu origen o repoblació en els descendents de Carlemany. Jo em penso, vull dir que no. I per tant se li ha donat el seu valor. Potser no el seu valor estricte que anem a mirar que si sí té aquest nom o si sí té aquest lloc, que fos exactament allò, però al fons sí. O sigui, jo ho diria, no ho sé. El segon pareatge és, bueno, és que ja ho sabem, a Andorra, el primer pareatge, vulguem o no vulguem, és el que va donar el punt de partida de l'estatus de l'estat del lloc d'Andorra o de la demarcació d'Andorra, i li va donar el seu estatus polític. I li va donar amb fermesa, perquè, fixa't, va durar anys, fins ara. Per tant, aquest document va servir d'alguna cosa, encara que després els agents continuessin de vegades discutint-se el poder i la població, etc, etc, però l'estatut va perdurar fins a l'últim temps. El document que tenim aquí és un segon document que ve a completar els primers pareatges. Els primers pareatges se'n conserva un a Andorra, i aquest que tenim aquí són uns 10 anys després, i que en diem el segon pareatge, i ve a completar alguns punts que en el primer no havien quedat
prou explicitats. Per tant, és un complement autèntic del primer. El primer és la base i el segon no és un estatut nou, sinó completar alguns punts. Per tant, té valor, és clar. I si és el que ha donat l'estatus polític d'Andorra, els pareatges, doncs, naturalment, per Andorra té moltíssim valor. Resulta que, si anem a mirar documents antics, sempre es mira aquells documents que tenen alguna singularitat. I es va donar la singularitat que entre els nostres fragments de pergamí, que en tenim molts, que han vingut a través dels temps de moltíssims llocs, entre ells n'hi vam trobar un que és la traducció del Liber Judicum, la traducció catalana. I per lo tant, llavors el que té valor és per ser un primer document en català. Perquè, els documents, els pergamins, hi ha moltes frases i molts fragments en català. Però això ja n'hi ha i ja n'hi havia abans. Però aquí es tracta de tota una obra sencera. Només tenim un full, no tenim tota l'obra sencera. Però tenim un full en què hi havia tota l'obra sencera de la traducció d'algun dels llibres dels jutges o Liber Judicum, i és en català, tota. És a dir, amb aquest llibret, que formava, era un llibret, no hi havia ja cap paraula en llatí. I llavors, esclar, això, el qui no va estudiar és el gran historiador que hem dit abans, Severià Baraut, i va dir, no, això és un tresor, hem de veure, hem de afinar de quin any és. I ell el va situar a la primera part del segle XII, és a dir, abans del 1150. Però després hi va passar el gran especialista, que és Mundó, i va dir, no, encara és més antic. I ell, després d'haver-lo examinat, i en va fer una publicació, abans de morir, en va fer una publicació que tot això ho explica. El situa entre el 1120 i 1130. Per tant, és un còdex totalment en català el 1120 i 1130. Per a tenir una mena de comparança, direm, les homilies d'Organyà, sí, també són importants i també és tot un llibre en català, però aquelles se situen cap a finals del segle XII. I fins alguns que diuen potser començaven els primers anys del XIII. I per tant, esclar, no deixa de ser un tresor, encara que només sigui un full. És que un full és la indicació de que hi havia un llibre. Perquè un full així escadocer no existeix. Era el seu origen, van traduir tot el llibre.